tots i a totes, gràcies per la vostra presència un calorós dia de final de juliol en la ciutat de Torrent, capital de l'Horta Sud, que dissortadament avui és famosa justament pel contrari del que habitualment ho és. La ciutat de Torrent, una ciutat oberta, lliure, tolerant, respectuosa, avui és justament coneguda, avui és justament famosa exactament pel contrari. Avui som així perquè el nou govern municipal de PP Vox, perquè tanto monta Poble de Torrent, de reconegut prestigi i projecció. I en segon lloc, deixar en la despersonalització el nostre auditori, que ells volen sense nom. A més, ho han fet, ho pretenen fer sense donar la cara, d'amagat, sense passar pel ple d'un ajuntament, on estan tots els regidors i regidores, la representació de tot el poble de Torrent, dels representants de la voluntat popular. Ho volen aprovar, ho han aprovat en junta de govern, només ells, d'amagat, contràriament a com es va aprovar el nom de Vicent Torrent per a l'auditori, en un plenari, a plena llum del dia, davant de tots els regidors de govern i d'oposició, precisament perquè no hi havia res a amagar, sinó ben al contrari. Estaven ben orgullosos de que Torrent tingués com a fill a Vicent i de que Torrent pogués donar-li el nom del seu fill il·lustre al seu auditori. Per culpa de PP Vox, tanto monta tanto, Torrent serà coneguda, si no ho impedim, com la capital de la censura, de la prohibició, de la incultura, de l'antivalencianisme. I Torrent no és així. Torrent no és això. Torrent és una ciutat oberta, amb fills i filles ben il·lustres que nosaltres els reivindiquem mentre ells els amaguen i els insulten. Per això avui estem així per dir ben alt que estimem Torrent, la ciutat, i que estimem Vicent Torrent, el torrentí, l'artista, el cantant, l'estudiós i recopilador de la música popular valenciana. I a més a més de tot això, i vull reivindicar-ho i volem reivindicar-ho, la bona persona que ells ni són ni sabran ser mai. La bona persona que ells ni són ni sabran ser mai. Avui tenim gent de la cultura que ha volgut expressar el seu rebuig, gent de la cultura del País Valencià, gent de la cultura torrentina i molta altra gent que avui vol participar en aquest acte. Però els primers que han de participar, els primers als que volem donar-los veu, els primers són precisament els representants de la cultura de la ciutat de Torrent, de la cultura oberta, de la cultura viva, de la cultura valenciana. Amb vosaltres la muixaranga, la torrentina, a qui acompanyarà amb la seva música les colles de dolçaina El Rossejat de Torrent i Estrela Roja de Benimaclet. Gràcies per fer cultura. Avui, en un dia tan especial, uns quants companys de Vicent Torrent en l'etapa del grup Al Tall, tot un símbol de la música popular valenciana. Han volgut sumar-se a este homenatge a Vicent Torrent i parlaran en nom de la societat civil i de tota la gent que ha vingut ací per solidaritzar-se amb Vicent Torrent. Són Maribel Crespo, Jordi Reig, Miquel Gil, Ximo Cafarena, i tot i que no ha pogut estar avui presencialment, però volia fer costat al seu amic i company de batalles, Manolo Miralles ens ha enviat un àudio que passarem a reproduir ara mateix, si me deixa el micròfon. Un fort aplaudiment per a Manolo, per favor.
Tal vegada jo, més que ningú, a part del mateix Vicent, està clar, puc dir que també soc Vicent Torrent. En aquests moments tan indignes, que només poden provocar la gent indigna, en un atac que Vicent i tot el tall personifica, però en realitat va dirigida a tot el País Valencià, a la cultura, la llengua, la música i les reivindicacions socials i polítiques, a la llibertat d'aquest país. Maleïts siguin aquesta gent, maleïts siguin per sempre més. Us deixem amb els parlaments dels membres del TAI, començarem per Maria Crespo. Bona vesprada a tots i totes. Parle no sols en el meu nom, sinó en nom d'un grup referent en la música valenciana, el Tall. Soc ací per a denunciar el fet menyspreable de llevar el nom a l'auditori d'aquesta ciutat, que amb tot mèrit se li va concedir el següent a una persona rellevant en el seu per la cultura, rellevant per la cultura d'aquest país. Se li va concedir pel seu impacte positiu en aquesta societat. Se li va concedir per lluitar per causes justes, perquè la seva música i les seues lletres sempre han sigut un terreny fèrtil per al pensament progressista. Suposo que això és el que ha generat aprensió en els partits de dretes que veuen els seus valors arrelats en el passat amenaçats. Amb aquesta intolerància, aquesta falta de respecte i de reconeixement, pretenen protegir la cultura nacional a costa de la diversitat cultural. A hores d'ara no abraçarem una perspectiva feixista ni reaccionària. Ens ha costat molt d'esforç arribar fins ací. Aquest canvi de nom de l'auditori de Vicent Torrent a l'auditori de Torrent només es remet a un sistema opressiu. És com si tornàrem a la casella de salida. Està clar que la dreta considera aquest canvi una raó de justícia social. Nosaltres, jo, considere que és una pèrdua d'identitat històrica o simplement una pèrdua de memòria col·lectiva. Vicent és amic meu, però no sóc ací per raó d'eixa amistat, sinó perquè pense que la cultura ens fa humans i ens fa millors. Perquè la persecució i la censura de la cultura és una tragèdia i un atemptat contra el millor de nosaltres. Però com diu la cançó, Vicent, viurem per damunt de tot, viurem per damunt de cols i lladres, per damunt de tot, viurem, alçarem la moixaranga i amb ella cantarem. A continuació, Miquel Gil vol dirigir-vos també unes paraules. Bona vesprada, i a pecho descubierto sense guitarra, això és molt difícil. Mira, diuen, ser més burro que tacó. Heu sentit la cosa. Esta és una frase d'aquelles que emprem per a fer palesa la manca de criteri o de trellat o de totes dues coses. Retirar-li el nom Vicent Torrent a este auditori és de ser més burros que tacó. M'explique. Fa més de 50 anys que vaig tindre la sort de creuar-me amb Vicent i de gaudir del seu mestratge. Per tant, conec de primera mà la seva categoria intel·lectual. Podria contar-vos moltes anècdotes i molts records. Per exemple, la primera vegada que vaig anar a sa casa, per allà per la zona de l'Ermita, que estava Marieta acabada de néixer, Guillem encara no havia nascut, la primera volta que anàrem al Teatro Patronato, que era hogar parroquial, calla, que tenia allí els catxarros de l'equip de València Folk, la primera actuació que fèrem en el Patronato Pablo VI, encara no érem al Tall. I de fet els canalles dels meus amics es van anomenar com Tres tontos en apuros, que era una pel·lícula, figureu-se el nivell que teníem d'escenari.
El dia que anàrem a Ca Fuster a demanar-li unes palabrites per al primer disc i mos se les va escriure. Tothom comença començant. La volta que anàrem al Perelló, a que Estellers mos fera una lletra i mos la va fer, que era l'ofici que més m'agrada, és l'ofici de forner. Escombra i encén el forn i deixa la posta al rent. I Paquita la fornera, ma mare, en seguida es posava a plorar. Coses de la vida. Això era així. La vesprada, una vesprada, normalment en el tall assajàvem pel matí, però aquell dia era vesprada. I este home vingué en una cançó que es deia, igual la conegueu, se deia el Tio Canya. I la primera volta que vaig sentir, que jo vaig quedar, dic, mai Déu, què ha fet este? Què cosa? I era, doncs això, una lletra de por. El descobriment en Aix-en-Provence, pensava que eres Ximet, hòstia, devia com fos en Ximet, que vàrem descobrir la dimensió mediterrània de la música tradicional valenciana, va ser tota una descoberta. I jo tenia 16-17 anys quan el vaig conèixer. Venia del món del rock, d'allò de la Creedence Clearwater Revival, de Chicago, de Santana, Iron Butterfly, Led Zeppelin, tot allò. És dir, que de música tradicional ni verte, no en tenia ni idea. El nostre Manolo Miralles venia del món de la cançó d'autor. Permeteu-me un parèntesi xafarderil per entendre la dimensió de la tragèdia. Manolo no volia que tocàrem la dolçaina, te'n recordes? Que no volia. I el dia que ho proposa que això era assajant en ma casa, ho proposa i Manolo se planta i diu, no senyor, per ahí jo no passe, mira si ha passat o no ha passat. Bueno que sí va passar. Vale, i ha tocat, el que fera falta. Vicent, per conta, tenia ben clar què és el que calia fer, agarrar el repertori tradicional valencià i dur-lo al segle XX. Un altre exemple xicotet. Diu la dita tradicional dia, la mare que tinga filles que se les sàpia guardar, que són com les pelaïlles que tots les volen tastar. Ho agarra Vicent i diu, la mare que tinga filles que no les guarden excés, que són com les pelaïlles que ràncies es poden fer. Li canvia absolutament. Res de folclores ni de ploraetes, de res d'això. Utilitats per al dia a dia, per al futur, dignitat i pervivència de la cultura musical valenciana. No tot el món tenia clar aquests conceptes. M'atreviria a dir que avui tampoc estan massa clars aquests conceptes, encara ens perdem en els folclores i en les coses estes. Vicent ho intuïa perfectament fa 50 anys, quan començàrem amb el tall. I van néixer totes aquestes cançons que han passat a formar part de la memòria col·lectiva valenciana. Qui no ha criat o ha estat criat, depèn de la generació, amb som de la Peli Trumpeli? Molts hem descobert la nostra història amb quan el Balbe d'Almansa, o han fet festa en el Posaví, en el No en volen cap. Estàvem als estertors de la recuperació de cançons tradicionals, a cavalles del segle passat. Quedava molt poca gent que no tingués l'oïda ja conformada per la ràdio. I Vicent va tindre una idea genial, fer una última recollida de material abans no s'endugués la biologia, un repertori, unes formes de cantar i d'entendre la música, i fer-ho aprofitant la xicalla i l'escola per a fer cantar els iaios. Va néixer la fonoteca de materials, de la qual estem nodrint-nos durant dècades tots els que ens dediquem a la world music, la música d'arrel, el folk, tot això, totes aquestes etiquetes. Un treball que en una societat normal hauria tingut mínim el reconeixement que va tenir Alan Lomax en els Estats Units. Així, massa reconeixement no és que se li hagi fet. I jo el que us asseguro és que Vicent no és un outsider, ni és un friki, ni es dedica a fer coses rares. És un personatge de la categoria perquè ha fet coses similars de Falla, del mestre Palau, del mestre Giner, de Guillem Ibadenes, del mestre Seguí, de Fermín Pardo, de Joaquín Díaz, de Agapito Magazuela. Com a compositor, ha deixat un bon grapà de cançons de qualitat contrastades pel públic i pel pas del temps. Com a musicòleg, està deixant llibres teoritzant al voltant dels sistemes musicals valencians i recopilacions sonores de capçalera per a les noves generacions. Com a intèrpret, quants bolos hauràs fet en el tall? 1.500, 2.000, menys no hauran sigut, perquè jo que me'n vaig anar fa molts anys i em vaig fer prop de 1.000. Ne fèiem 100 i quico a l'any, eren uns anys de botxeries. I un fum de discos editats. Resumint, jo crec que
que Torrent es mereix presumir d'un veí de la potència de Vicent. Que seria algo... ¿Per qué digo lo de Tacó y sus allegados? Diu, perquè hi ha que ser més burros que Tacó per a no aprofitar un personatge de la dimensió de Vicent Torrent per a donar-li lustre i esplendor a una infraestructura del poble. Però topem amb la categoria intel·lectual dels polítics de dreta extrema i d'extrema dreta que ens han tocat en sort. Polítics amb el nivell intel·lectual de Millán Astray o dels neandertals. Aproximadament van por ahí. Pot ser que estaran barallant posar-li a l'auditori el nom de caudillo, duce, viriato, aquestes coses que són de l'agrado d'un toreret mediocre, d'un xic ric, que no li ha arribat ni a la sala de la Sabata un chiquillo de Chiva, un tal Ponce, i si me forces ni a Ricardo de Fabra, que va néixer d'ací, i de Manolo Montoliu, ni vos parle, pot ser un dels millors banderillors que dona la vida. Un toreret net d'un bon torero, això sí, que una volta va eixir de xamba per la porta del príncipe de la maestrança i poca cosa més en el currículum, però ara lidera esta colla d'il·luminaos. En fi, hi ha que ser més burro que Tacó per a retirar-li el nom Vicent Torrent a l'auditori. Que Santa Llucia els conserve a la vista, però tornarem i ho arreglarem. És el torn de Ximo Cafarena, que va adreçar-vos també unes paraules. Un fort aplaudiment, per favor. Este matí m'he despertat i m'he trobat amb l'invasor. El Mediterrani està cremant-se degut al canvi climàtic i sembla que un altre foc ultradretà vulga també arrasar la nostra cultura i convertir en cendra els noms dels seus millors representants, com ara Vicent Torrent. Estem en mans d'ineptes. Si els nous polítics que governen València tingueren el més mínim coneixement de la nostra cultura, no només no llevarien el nom de Vicent Torrent a aquest auditori, sinó que li dedicarien una plaça, un carrer, un pont i li farien un monument. Gràcies, Vicent, per la teua tasca i per la teua vida dedicada a la nostra cultura. I gràcies a vosaltres... que no se sent? Tornes a començar? Bé. Dic que gràcies, Vicent, i gràcies a tots per la resposta. És així com hem de reaccionar. Davant qualsevol agressió hem de contestar de forma immediata i contundent. Nosaltres som els millors. Som més i cantem molt millor. On va parar? Vicent, al nostre país valencià t'estimem. Què passa? Que trenques tot. Sí, home, està la cosa per trencar. Bueno, soc Jordi Reig i milite en el tall des de 1986, el segle passat. I jo sí que sóc Vicent Torrent, però no per esta circumstància concreta, sinó perquè des que el vaig conèixer, fa un grapat d'anys, el vaig prendre com a model de conducta. Sense proposar-se-ho, sense ser-ne conscient, ell em va donar les pautes per ser músic, per ser docent, per ser investigador, per ser persona i per estimar la cultura valenciana en tota l'extensió del terme.
Jo crec que tots reaccionem de la mateixa manera quan veiem que maltracten els nostres pares. Però és que aquesta agressió ha sigut innecessària, gratuïta i lletja, molt lletja. Tan lletja com moralment lletjos són els agressors. Per això hem de fer el que estem fent així avui i el que crec que haurem de continuar fent. Denunciar totes les males accions d'esta gent tan poc agraciada. Companyes, companys, ni un pas enrere. Gràcies. I per últim, volíem donar-li la veu a Vicent Torrent, que és la persona, és el músic, és la figura que ha donat nom a aquest auditori durant una grapa d'anys i que molts torrentins i torrentines estàvem orgullosos de tindre aquest auditori amb el seu nom i volíem que vos adreçara també unes paraules. Vicent, el micròfon és teu. Bon dia o bona vesprà, les dues coses alhora. Moltes gràcies als companys que heu volgut fer-me companyia, perquè, clar, parlen de Vicent, no sé què, no sé quantos, però si no fora per lo que hem fet entre tots, no s'haguera fet res de lo que han fet, al final. Gràcies als que heu organitzat este cotarro, als que vau promoure allò que me va produir una miqueta d'incomoditat, com era que posar en l'auditori del meu poble el meu nom. Vaig pensar en aquell moment, però és que clar, això li dona un poquet de plataforma, de visibilitat a la cultura popular, a la cultura tradicional, i doncs, vale, que ho facin, tira. Moltes gràcies a tots vosaltres que heu pogut vindre i als que no heu pogut vindre també, els que tots m'heu atossigat estos dies en multitud d'adhesions, d'entrevistes, de declaracions i de tal. Ha sigut una experiència forta i difícil de digerir per mi, però moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Torrent actual, perquè si abans hi havia, no sé si un centenar o 3 centenars de persones que sabien que l'auditori de Torrent estava al meu nom, ara, gràcies a ells, ho saben uns quants milers de persones. Gràcies. Gràcies, mos heu, Ajuntament de Torrent, mos heu fabricat una bonica barricada per a continuar lluitant contra vosaltres. Me permetreu que em dirigisca a tots vosaltres, per supost, perquè, clar, governa així ara el país i a l'Ajuntament l'extrema dreta i la dreta extrema, com ha dit el company, i és precís que es mobilitzem, que tornem a la lluita contínua, dia a dia, a cada qüestió que facin que no corresponga. Perquè d'aquesta manera els pararem una miqueta als peus. D'aquesta manera ells aprendran, sabran que han de governar no a soles per als seus, sinó per a tots. Me permetreu que parle a la gent de dretes, en especial. Anem a veure, la gent de dretes i la gent d'esquerres o d'altres, no sé si n'hi ha altres racons per ahir ideològics, som davant de Déu, o sigui, davant de la biologia, som iguals tots, som iguals. I jo, la veritat és que voldria fer una recomanació i un desig a la gent de dretes. Jo soc fill de gent de dretes,
encara que després m'ha convertit en una ovella negra per a aquestes persones. Però jo voldria recomanar-los a tota la gent de dretes, en especial a la gent de dretes que no pateix de fanatisme, pues que miraren de construir d'una punyetera volta una dreta valenciana civilitzada, una dreta valenciana en la que estimaren esta terra, en la que compartirem l'amor a la llengua, l'amor a la cultura i entre tots construirem això d'una punyetera volta. Abans de que decidiren això de l'auditori, vos ho llegiré amb això i ho llegiré amb el desig de que la gent de dretes no fanàtica, per l'amor de Déu, se ho pensen un poquet, que tots som iguals davant de Déu i davant de la biologia, que ve a ser el mateix. Jo li dia en aquell moment, quan vaig a replegar el premi, vull també compartir este premi amb la meva família de Torrent, els meus germans Maruja, Asunción, Pasqual i José María, amb un record especial per al meu germà major Paco Torrent, gràcies al qual vaig saber en aquells anys foscos de la meva infantesa que el valencià, la llengua que parlaven els majors de la família i tot el món a Torrent, era una llengua que es podia escriure i llegir. I amb els meus nebots i cosins. Mamen, gràcies per la teva intervenció. Paquito, gràcies per la teva intervenció. I en tercer lloc vull compartir este premi a tot el poble, en tot el poble de Torrent, en especial amb els polítics i més especialment, insistia, amb la gent de dretes, com els meus enyorats pares. I això ho faig amb el desig profund de que ens tornem a trobar en casa, en la casa comuna, que és la nostra terra i la nostra llengua, a les que tots hem de defensar i estimar per damunt de totes les coses. Bueno, és que m'ha posat molt seriós, m'ha entrat el sentiment i tot, però bueno, algo hi ha que dir que va trencar una miqueta tanta serietat, no? Com el company Miquel que ha sabut. Dir-vos només que, bueno, que a l'auditori li han llevat el meu nom, però el meu cognom no! Bé, després d'aquestes emotives paraules, volíem donar pas a altra volta a la muixeranga torrentina, però tenint en compte que tots i totes sou Vicent Torrent i hi ha muixeranguers i muixerangueres entre el públic que heu vingut a donar suport, la colla torrentina vos convida també a voler acompanyar-los o a participar amb ells si teniu ganes. Així que muixeranguers i muixerangueres que esteu pel públic teniu l'oportunitat de fer costat ara mateix a la torrentina. Per favor, un fort aplaudiment per als valents i valentes.
L'auditori té el nom de Vicent Torrent perquè l'anterior legislatura l'equip de govern de PSOE i Compromís li van posar aquest nom. Li van posar aquest nom en un plenari sense amagar-se, sense tenir por de fer-ho a plena llum i amb la participació de tots els regidors i regidores. Perquè la política és el bé comú, la política és la transparència, la política no és l'autoritarisme, la política és la defensa de la cultura, de la llengua i del valencià, no és la persecució del valencià. Per això és perquè avui li cridem, li fem una crida a l'alcaldessa Amparo Folgado, al PP i al senyor Mazón per a que facin enrere, perquè no volem, perquè el poble de Torrent no vol radicalismes. Però en tot cas li recordem que allò que la política censura, allò que la mala política censura, la bona política ho recupera. I per això hem volgut comptar amb els representants de la bona política, amb els representants que van fer possible que l'Auditori de Torrent duguera el nom de Vicent Torrent. Andrés Campos per part del grup del Partit Socialista i Xavi Martí per part del grup de Compromís que van aprovar el nom de l'Auditori de Torrent. Teniu la paraula. Molt bona vesprada. I la veritat que parlar després de Vicent Torrent doncs crec que era la millor forma d'acabar, però també de reivindicar, com dia, la bona política. Dia, Raimon, quan creus que ja s'acaba, torna a començar. I torna el temps dels mostres, que no són morts, i el silenci fa niu en la vida, fa niu en les coses. PP i Vox, així en Torrent, han mostrat massa pronte la cara que tenen de veritat. En molt poques setmanes ens han demostrat estar instal·lats en la revenja i, com a mínim, no pot més que donar-nos molta llàstima i sentir-nos preocupats pel clima d'incertesa i per la por que intenten crear en la societat. Tot i governar de la mà, el Partit Popular i Vox en Torrent també han evidenciat que no es necessiten, que la deslleialtat ve marcada per la desbancada i la bancada popular. Un govern al front que ja comença a ser conegut per les seues polítiques caïnites, tornant a les trinxeres, trencant amb tot, però trencant en especial la convivència. No sols estan prenent decisions amb una clara involució democràtica, el que és pitjor, es troben còmodes fent-ho. L'alcaldessa i el seu govern, PP Vox, ha decidit llevar el nom de Vicent Torrent a l'auditori, un fet escandalós que mai en democràcia en Torrent havia ocorrit. Ningú carrer o reconeixement de la nostra institució ha estat qüestionat mai, mai, perquè mai hem mirat en aquesta ciutat l'afiliació, perquè mai hem parlat de persones pensant el que pensaven, el que votaven o com volien viure. Simplement hem reconegut els seus mèrits. Torrent i València són les ciutats més poblades de la província i es entristeix estar apareguent als mitjans per aquest esperpento. Però sincerament crec que és l'objectiu d'aquests governs, no és altres que buscar el focus mediàtic, que estar en contra del poble, de la nostra gent. Torrent i València estan governats pel mateix partit i per la mateixa fórmula, encara que vulguin amagar-lo. Per la seva part, en València les primeres decisions ja estan al currículum. Primer haver expulsat a la posició del consistori i després castellanitzar el nom de València. L'alcaldessa de Torrent també està fent currículum. No podrà esborrar antecedents i este molt vergonyós. Llevar de l'auditori el nom d'un torrentí de la que la ciutat se sent orgullosa. Parla de sectarisme, parla de desconsideració a la cultura, parla de desconsideració
al nostre patrimoni més valuós, la nostra llengua. La indiscutible i acreditada trajectòria de Vicent Torrent, veí orgullós de la seva ciutat. Una ciutat que tinc que dir que és educada, culta, amable, oberta, tolerant. Una ciutat cívica que viu i que veu amb indignació que l'odi es cola en la nostra tranquil·litat quotidiana. Dóna por, però també forces. Forces per a lluitar amb més ganes i amb més orgull per una societat que no mereix ni un pas enrere. Aquesta dreta representa aquella Espanya que retratà molt bé Antonio Machado, l'Espanya de la xaranga i la pandereta, del tangat i de la sagristia. Per a ells, el progrés són els bàrbars. La defensa del valencià són els bàrbars. La defensa de l'educació pública de qualitat, la defensa de lo públic, són els bàrbars. Però no, els bàrbars són ells i malauradament ja són així, a les nostres institucions. Ningú com Vicent Torrent ha fet més pel valencià. Ningú com Vicent Torrent ha fet més per la nostra música popular. El seu nom a l'auditori representava tota la valua i el llegat que mos deixa Vicent, però estic convençut que recuperarem la normalitat i la pau tornarà al nostre poble i amb ella el respecte a la cultura, a la nostra tradició i a la nostra llengua. Esperem que per a aquest moment, com dia Vicent abans, el PP, la dreta, hagi recuperat la memòria democràtica i esperem també que hagi renovat els seus valors com a gent civilitzada, com a gent que té que defensar la terra, pensant el que considere, però defensant que som una societat lliure e igual. Bufa el vent de ponent, però no ens quedarem tancats a casa. No s'amagarem mentre es queden forces i una lluita per davant. No s'amagarem. I Torrent i la nostra societat tornarà a respirar cultura, normalitat, i ho farà sense mirar filiacions i reconeguent sempre a la gent que ens fa sentir-nos orgullosos. Avui i sempre defensarem els valors que millor ens identifiquen com a societat. Avui i sempre nosaltres també som Vicent Torrent. Moltes gràcies. Gràcies, Andrés. Xavier Martín, Compromís. Sí, molt bona vesprada. Compromís, també Podem, també Esquerra Unida, meus companys de fatigues, de lluites i de campanyes. Bé, quin goig de veure-vos a tots i a totes així, encara que siga per un fet, la veritat, molt desagradable, no? Fa ja vora 8 anys decidirem des de l'Ajuntament de Torrent lliurar a la persona de Vicent. Jo crec que transcendia, inclús ja més de Vicent, el propi reconeixement al propi Altai, el principal edifici cultural de la nostra ciutat, també capital de l'Horta Sud. I per a referir-me a la situació tan especialment anormal que hem patit, arrel l'eliminació del nom de Vicent, vull destacar 2 aspectes que entenc fonamentals. Són 2 aspectes constatables. El primer és que Vicent Torrent és Premi Carta de Poblament de Torrent, a la seva trajectòria professional, a més. Un guardó ben merescut i sobre el qual el jurat va ser unànime en la seva decisió. Posteriorment, també, a l'any 2021, Vicent va estar nomenat com a membre del Consell Valencià de Cultura, un fet destacable que reforça la seva figura com un dels principals musicòlegs de la nostra cultura popular. I que un valencià de Torrent, del meu poble, s'hagi destacat per estimar i protegir l'herència i el patrimoni cultural de la seva terra és un fet que els elements més reaccionaris l'assumeixen com un defecte. Sí, l'assumeixen com un defecte. El mateix que reconeix públicament una altra il·lustre torrentina que governa no massa lluny d'ací de Torrent.
Amparo Folgado i els seus socis de govern apel·laren al seu discurs de presa de possessió fa només escassament 5 setmanes al respecte institucional, al traspàs amable de poder, a no creuar línies roges. Però la realitat és que han actuat com a jutge i com a part, decidint, ells decidixen, no sap qui molt bé els ha donat aquesta atribució, qui és bon valencià i qui cal erradicar per a seguir ofrenant noves glòries a Espanya. Aquesta és precisament una actitud molt semblant al colonialisme, definit com exercir la supremacia política com un efecte de neteja cultural exercida contra un territori i contra una població, en aquest cas contra una persona nascuda a Torrent. Així doncs, el currículum personal de Vicent, contrastat amb una extensíssima carrera musical en favor de la nostra cultura i la nostra memòria com a poble valencià, ha estat suficient prova perquè l'actual govern municipal de PP i de Vox ens ensenya a que han vingut al món, a esborrar el nom de qui no pensen com ells, perquè saben que amagant les persones que ens fan grans com a poble es possibilita, es avança un passet més a que ens oblidem de la nostra memòria col·lectiva, és a dir, què som i d'on venim. Al remat, aquesta intolerància de caire personal no és més que el reflex d'una actitud sectària per a satisfer el pitjor dels instints polítics, el de l'autoodi. Eixa manera d'entendre la convivència entre els valencians i les valencianes és el principal tret que, a primeres de canvi, els ha retractat com a representants públics i com a persones. Per això, i ja vaig acabant, més enllà de qualsevol consideració institucional com a grup municipal, com a partit polític, m'agradaria recordar els lligams emocionals d'una manera personal i parle de la meva experiència com a pare. Les meues filles es criaren sentint les cançons del tall. Cantaven el valencià entenent qui és el tio Canya. I aquesta manera de transmetre qui som i d'on venim forma part de la nostra estima col·lectiva i és inesborrable. Gràcies. Faig, per tant, extensible aquesta estima en nom del grup municipal al qual represente i també per descomptat dels nostres col·lectius. Gràcies a totes les persones que al llarg de totes aquestes dècades heu fet gran al tall. Gràcies, Vicent. Seguim i seguirem. Gràcies, Andrés, gràcies, Xavi. Gràcies pel vostre treball en bé del conjunt del poble. Ja estem encarant la recta final. Obrim aquesta part final d'aquesta concentració amb una breu intervenció musical, una intervenció musical per a la que vos demanem la vostra col·laboració, la de totes i tots. La gent de Guaix ha anat repartint una auca amb la lletra del tio Canya, que segurament tindreu entre les mans, una de les cançons del tall més conegudes i simbòliques del seu repertori, ja s'ha anomenat en algun moment, i el que no tinga l'auca segur que se sap la lletra, per tant no teniu excusa. Us demanem que acompanyeu cantant totes i tots junt a David Reig, que ens acompanya així. Un fort aplaudiment per a ell, per favor. Ell ens tocarà els acords de la cançó i tothom, a plena veu, col·lectivament cantarem el tio Canya com un homenatge senzill, emotiu i popular al nostre estimat Vicent Torrent. Un segon que li puig el volum i comencem a cantar. Ja podeu anar aclarint la gola. La tercera
dels ulls el xiquet del tio Canya, quan va sentir aquell mestre parlar de manera estranya. Cada dia que passava, anaven collint els muscles, temporada que el senyor mestre, temporada que el senyor mestre, li farà una pregunta.
Gràcies a la colla de dolçainers i cavalenders al Rossellat de Torrent, Estrella Roja de Benimaclet i a totes les colles de dolçainers i cavalenders del país que s'han sumat. Gràcies a tots vosaltres i abans d'acabar, simplement una promesa. Som tossuts. I és un missatge per a la senyora alcaldessa i la coalició de PP-Vox. Rectifiqueu. Perquè si no rectifiqueu, allò que la mala política desfà, la bona política fa. I tenim associacions, tenim cultura, tenim llengua i tenim política per a fer. Senyora alcaldessa, rectifiqueu o ho haurem de fer uns altres. Gràcies, anem a continuar perquè som més dels que ells diuen i volen, anem a continuar i a guanyar. I com sempre, amb vosaltres, la Muixeranga. Visca el País Valencià!